aigua, farina, sal, llet, mantega i massa mare. És possible crear una àmplia varietat de productes d'excel·lència, inclús una peça artística i decorativa amb aquests productes alimentaris? Aquest és un dels reptes que ens proposa cada any el Mundial d'Open, el campionat internacional de fleca més exigent del món. L'ofici de forner és molt més que la barreja d'aigua i farina. I aquest és el propòsit que perseguim des del Gremi i la Baking School Barcelona-Sabadell. Com a forners artesans estem compromesos amb l'excel·lència i amb aquesta idea ens preparem durant un any per presentar una taula de peces de fleca i bruixeria artesana en el marc del Mundial d'Open, una competició internacional al país bressol de la fleca, França, i a davant dels millors flequers del món. El nostre objectiu és poder crear noves peces artesanes i diferenciadores que serveixin com a referència del sector. Per això, treballem diàriament amb la recerca de noves tècniques i la innovació en masses, textures i sabors. Només d'aquesta manera, des de l'escola, podem transmetre aquests coneixements que inspiren a les noves generacions que treballen a les fleques de tot el país. Una de les categories més difícils i originals del Mundial d'Open és la peça artística. El repte que se'ns proposa és crear una peça d'artesania visual i decorativa. I tot i que no és d'ús alimentari, només es pot realitzar amb productes alimentaris, com farines, aigua, sucre, sals o colorants alimentaris. En cada edició del Mundial es demana un tema per inspirar les peces. I en aquest cas, havíem de preparar una peça sobre els parcs d'atraccions. Aquesta peça s'ha de crear i executar en 10 hores, 2 el primer dia i 8 el segon dia. Dintre del que és crear una peça artística artesana des de zero, nosaltres no només vam pensar en el que és una escultura estàtica, vam pensar en el dinamisme, vam pensar que havíem de crear una peça que es pogués moure. Aquesta idea s'ha de plasmar. Nosaltres, amb el nostre cas, la vam dibuixar. A partir d'aquí vam començar a tallar les peces en plàstic que ens ajudarien després a tallar la pròpia massa. Un cop tenim la massa tallada, l'enllaunem i la coem a baixa temperatura, 90-100 graus. Més o menys pot estar entre 2 i 12 hores dintre el forn. El que estem buscant és que la massa quedi ben seca, que estigui ben dura, perquè aquesta massa que nosaltres coem en horitzontal després s'ha d'aguantar en vertical. Llavors tenim la base, que és una base d'un terra, d'un parc d'atraccions normal i corrent, amb el que nosaltres vam incorporar un llac. Aquest llac el vam fer amb isomalt per fer un efecte d'aigua. A partir d'aquí vam construir l'estructura Eiffel. Nosaltres li diem l'estructura Eiffel perquè simula la base de la Torre Eiffel, però en aquest cas també ho vam coure d'una sola peça, perquè d'aquesta manera ens donava més rigidesa. A sobre vam col·locar la nòria. Una nòria que gira 360 amb les seves cabines que també fan una rotació. El que estàvem buscant era un moviment realista, que quan nosaltres giràvem la nòria, girés tot el que veus quan veus una nòria girant de veritat. Després, per acabar de donar-li alçada a la peça, vam col·locar els flaixos. El flaix, bàsicament, és una peça que li dona més alçada a lo que és l'escultura final. En aquest cas vam simular com uns carrils d'unes vagonetes i ho decoràvem amb unes petites baguets fent referència al nostre ofici, que és la fleca. Cada detall, cada part de la peça s'estudia perquè encaixi a la perfecció, cuidant no només l'estètica, sinó els equilibris perquè la peça s'aguanti dreta.
norma indispensable per poder ser puntuada. Exposar tot el nostre treball en el Mundial i viure aquest honor de representar la fleca del país i d'aquesta escola és un privilegi. Una aventura emocionant i només apta per a persones apassionades per aquest ofici. Presentar una taula amb els clàssics de la fleca artesana, com la baguette o el croissant de mantega, juntament amb el nostre treball de recerca i innovació en peces noves i creatives, i l'experiència de crear una escultura artesana només amb productes alimentaris. És, sense cap mena de dubtes, un repte per a qualsevol flequer i una experiència que ens marcarà de per vida. Hem fet de la fleca una forma d'artesania alimentària, un treball d'investigació i recerca en nous sabors i tècniques gastronòmiques, artesanes i estètiques per inspirar les noves generacions i reivindicar i dignificar l'ofici. Un ofici que no requereix de grans virtuts, sinó d'inquietuds, passió i amor per la fleca.